El problema és que digui que a sobre vol informar el seu superior a través d'aquestes declaracions. Si vol fer-ho, que faci a través d'un informe. Per altra banda, aquest senyor, com a fiscal, el que ha de fer és, si creu que la legalitat no dona lloc amb això, doncs el que fa és callar-se, perquè a ell no el paguen per fer declaracions polítiques, evidentment. Clar, jo, per exemple, com a fiscal general cap de Catalunya, ha fet alguna cosa per les preferents? Home, Ramon, dir el que ha de fer és callar-se, no pot parlar ningú. No, evidentment que ell no el paguen, ho ha dit el senyor Aire, que no pot fer declaracions polítiques, no el paguen per això. El paguen per interpretar la legalitat i aplicar la legalitat en casos concrets. Per exemple, tema preferents. Aquest senyor ha fet alguna cosa per les estafes de les preferents a Catalunya? No. I es dedica el temps a qüestions que per les que no li paguen fer declaracions polítiques. D'altra banda, per exemple, ha fet altres serveis al nacionalisme evidents. Com es va tancar el cas Pallerols? Que va ser a través d'un pacte amb rebaixa de penes i evitant el judici, que seria un dret a informació directa a través de la deposició dels testimonis i, a més, amb un procediment públic. Això els he estalviat amb aquests senyors. Llavors, aquest senyor hi porta ha fet vessar el got. Per tant, no ha sigut perquè ha fet unes declaracions polítiques, sinó que ja en porta diverses i al final no hi prou. Jo crec que el Morenés també s'ha passat de frenades, és a dir, que efectivament aquestes declaracions van massa enllà del fet en si. Ha vulnerat l'Estatut Orgànic del Ministeri Fiscal i, per tant, li apliquen la normativa interna del Ministeri Fiscal. Per tant, amb aquest marc s'ha de determinar la qüestió. D'altra banda, també el que s'ha de tenir en compte és que amb el fiscal té prohibit fer manifestacions polítiques. Abans parlàveu de jutges a Catalunya que se'ls ha sancionat el senyor Santiago Vidal, la senyora Maria Sanauja, per fer manifestacions per les quals no estan permeses. Per tant, amb ell el que li fan és, quan perds la confiança en una persona que creus que està fent coses que no li corresponen, el que fas és rellevar-lo. I d'altra banda, és a dir, no fer-ho així seria mantenir una persona que creus que no farà bé la seva feina. Ara, Ramon, justificar això. Cada vegada el llenguatge polític s'està allunyant més del llenguatge dels ciutadans? El que deien la llengua de madera, no? A vegades surt un representant polític i podries prescindir del títol perquè sempre tots diuen el mateix i això fa que inclús desconnectis de quan veus un polític, perquè ja surt el Pere Navarro i saps el que dirà, surt el Rajoy i saps el que dirà, per tant... Surt Toni Cantó i no. Efectivament, és a dir, quan tu tens el mandat representatiu i te'l creus, l'exerceixes la política d'una manera diferent. Aquí el que fa gràcia de tota aquesta situació és la fotografia del senyor Mas amb el senyor Martín Rodríguez Sol entrant al Palau de la Generalitat i al cap d'uns dies, jo no sé què els hi dona, el cafè que els hi posa, perquè al cap d'uns dies aquest senyor parla del viatge a Ítaca, és a dir, que política és... Igual, o sigui, en política és molt important el tema de les imatges. Per tant, aquest senyor, sabent que ha estat fa 2 dies amb el president de la Generalitat, el que no pot fer és fer manifestacions que ajudin amb aquell senyor que el va invitar. En lloc de parlar de corrupció, que és per això, perquè el paguem i perquè persegueixi Catalunya, parla de qüestions que no tenen res a veure amb la corrupció, ni amb els delictes, ni amb res de res. Per tant, el que hem d'aconseguir és que els fiscals facin de fiscals i els polítics parlin perquè la gent els entengui. No estaven sols. Si no ens hem de prendre broma. El senyor Daniel Alfonso, que és anticorrupció, també fa uns dies va fer unes manifestacions que parlava que l'Oficina Anticorrupció constitueix unes estructures d'estat. És a dir, que encara amb excedència per fer aquesta funció de director. No ho pot pensar. No, pot pensar el que vulgui, però em sobta que es reuneixen amb el president de la Generalitat estructures d'estat. És a dir, jo crec que la gent ha de fer la seva feina públicament, també ha d'ensenyar el que fa del viatge a Ítaca, que la gent creu que estàs de creuer, doncs, efectivament, si tu no parles del que preocupa la gent, que són la corrupció, les preferents, amb agressions, quan hi ha atracaments, és a dir, això és el que la gent vol sentir d'un fiscal. Ell el que pensi sobre el viatge a Ítaca, realment a mi... La nació digital? Sí, no, que va sortir aquesta notícia que us deia que aquest senyor... Que deia que l'oficina antifrau era una estructura... És que el govern de la Generalitat també és estat. Com ho és el sistema educatiu de Catalunya, com ho és el sistema de salut de Catalunya, o els Mossos, són estructures d'estat. Fa molts anys que en tenim d'estructures d'estat, ara s'han posat de moda. Evidentment, però ella es referia com de l'estat propi. Això ja li posa... D'altra banda, la senyora Joana Ortega li està agraint al senyor Rodríguez Sol la seva actuació al cas Pallerols, per tant, i tan trista que el seu advocat d'ofici el destitueixin. Laia.